podeu veure, la festa continua a l'Ametlla de Mar. Aquest matí hem començat amb l'alegria de la xaranga Suquet Calero i les dones, que avui són les protagonistes, portant aquests caps de nano, com diem aquí a la cala. El so de les campanes indica que breument començarà la missa. Avui és dia de Sant Blai i podrem veure com es fa l'ofrena dels fruits al sant i també la presentació de totes les xiquetes i xiquets nascuts aquest any, una presentació a la Mare de Déu de la Candelera. La batucada Calacatà també omplirà de música els nostres carrers. Avui tindrem l'oportunitat de degustar la tonyina, una gentilesa del grup Balfegó. Anirem a veure com preparen les tapes i lo bona que està. Una tonyina que estarà acompanyada d'una copeta de vi, denominació de la Terra Alta. Farem també la xerrada amb les pubilles, les damiseles i l'hereu. Sabrem com els hi van estos dies de festa. I a la tarda n'hi ha preparada una de grossa. Seran els protagonistes també la xaranga Suquet Calero. Si voleu saber de què tracta, ens haureu de seguir. Ens acompanya mossèn Ferran Aspa, ell és el capellà de la nostra església. Mossèn, bon dia, com van les festes de la Candelera? Bon dia. Doncs molt bé, gràcies a Déu. Són dies d'alegria, de trobada, de convivència i dies d'alegria. Tot el poble va a una. Avui tenim una missa que és molt especial. Ens pots explicar què passarà en el transcurs de la mateixa? Forma part d'aquests actes religiosos, amb motiu d'una festa major. La patrona, bé que ho sabem, que és la Mare de la Candelera, la tenim aquí, la seva imatge, i el segon dia està dedicat a Sant Blai. Sant Blai que els creients l'invoquem com a protector dels mals de gola. I per això se beneixen els fruits, els aliments, dintre del ritu, de la celebració de la missa, i també aquí hi ha aquest costum, aquesta tradició, de fer també l'ofrena dels infants nascuts durant l'any anterior a la Mare de Déu. És un gest molt bonic, és un detall en què els pares s'hi ofereixen, ja se suposa que són creients, que se senten, que estimen a la Mare de Déu i que aquest regal que ells han tingut de Déu, d'una criatura, d'un fill, una filla, en aquest dia d'avui, en l'alegria de la festa major, venen també a presentar-lo, a oferir-lo a la Mare de Déu perquè siga ella la que també vetlle i ajude a créixer en aquestes criatures. S'acaben les festes, però volem donar-li l'oportunitat d'enviar un desig a tota la gent que ens mira i a tots els caleros i caleres. Sí. El desig és de felicitat, de pau, d'amor. Són aquests sentiments que ragen de l'Evangeli de Jesús. Maria ens ofereix el seu fill i ens deixa ben clar que ell és la llum del món. Així ahir ho escoltàvem en la paraula de Déu, i és aquesta llum que nosaltres hem de deixar il·luminar i ens hem de deixar guiar. Si ho fem així, sens dubte que la nostra vida tindrà sentit, ens sentirem plens perquè l'amor de Déu sempre ens ajuda a ser, a sentir-nos ben realitzats en la nostra vida de cada dia, malgrat les penes, els dolors que puguin llagre, però sempre tenim aquesta força que ens dona la presència de Déu al nostre cor. Moltes gràcies, mossèn, i també una molt bona Candelera per a vostè. Gràcies igualment a tots.
aquí estem en un lloc fantàstic per a nosaltres, com és la platja de l'Alguer. I aquí tinc doncs, la companyia dels hereus, de les pubilles i també de les damisales de les nostres festes. I detrás pues, també ens acompanyen la resta. Però bueno, volem parlar amb ells per saber una mica com van estos dies. Mariona, com ho portes? Bé, són uns dies molt intensos, estem xerrant molt tots junts i bueno, això, estem disfrutant molt junts. Bueno, a veure, aquestes petites si tenen més veu que les grans. Hola, com te diuen? Xènia. I tu com portes les festes? Tu estàs passant molt bé? Sí, Què és el que més t'ha agradat? la fira. I tu passes bé amb les teves amigues i amics? Sí. Sí? Vale, verem l'hereu què mos diu. Ramon, tu com ho portes? Bé, com ha dit abans la Mariona, dies molt intensos, molt carregats de feines, però xalant molt i disfrutant-lo tots els moments possibles. Tu esperaves que fossin així? La veritat, jo m'esperava el que fossi i a xalar i no res més. A veure, este hereu petit, com li diuen? Aitor Vilaflorea. I l'Aitor com s'ho està passant, esta candelera? Jo molt bé, la veritat. Sí? Què és el que t'ha agradat més? La fira. També la fira? I a tu també t'agrada la fira? Dis-mos el teu nom. Emma. I tu ets? Primera de Misela. I la candelera t'agrada com l'has viscut aquest any de damisela? Sí, és molt xulo. Parlem també amb la Núria, com ho portes? Jo, molt bé. Què és el que més t'ha agradat del que heu viscut estos dies? Pues, sobretot el temps que passem tots junts i pues, el molt que xalem. Esteu una mica nervioses? Esteu cansades? Bueno, ara el cansament ja es comença a notar una mica més, però disfrutem igualment. El teu nom és? Aida. I t'esperaves que fossin així les festes de la Candelera? Sí, m'esperava xalar, disfrutar i sobretot estar amb els amics i passar el temps amb ells. Tenim també aquí una altra damisela. Mos dius el teu nom? Chloe. I la Chloe s'ho passa bé per Candelera en el vestit este tan maco que porta? Sí, Què és el que més t'agrada de la Candelera? la fira. També la fira? I el que heu anat al ball i tot això no s'ha agradat? No t'ha agradat gaire o sí? Sí. I heu menjat tonyina? No. Ah, doncs ara en podem anar per amunt a menjar-ne, a veure si m'ho porten i tastarem lo bona que està. No sé si voleu per acabar ja dir alguna cosa a la gent que mos segueix. No res, que vinguin a la cala a disfrutar de les festes. Que no. Bueno, faré de traductora, Mariona, faig de traductora, que vinguéssiu a la cala a xalar de les festes i que segur que s'ho passareu molt bé, perquè com veieu estem molt ben acompanyats i hi ha molta alegria i moltes ganes de xalera. Que vagi bé, anem una mitja tonyina, que mos esperen. Vinga, va. Me dic Aitor, aquí està el meu company. Hola, me dic Adam i m'agrada jugar molt al futbol. Vamos a pedir vuestra colaboración para que cantéis con nosotros. Estoy segura, estamos seguros.
Bona tarda, soc l'Oriol i la Júlia, de Xaranga Suquet Calero. Per primer any farem una cosa que és una miqueta novedosa. Després de parlar-ho amb la regidoria de festes, vam decidir fer una tarda animada de xaranga. Tot el poble està acostumat al carrer, al correbars o als passacarrers del dematí, i enguany vam dir per què no fem una miqueta de festa de tarda i animem amb música de xaranga, que és algo diferent, i bueno, la resposta de l'Ajuntament va ser de seguida que sí, i mira, aquí estem. I no res, nosaltres estem destruïts ja, que portem tots els dies tocant, però ara a tope, demà l'últim dia, recta final, focs i ja està, a tope.